Bon vespre, moltíssimes gràcies per haver-me convidat i disculpeu també el, el retard. El Sergi veig que ha arribat més d'hora que jo, no sé si teniu, no, no tenia comissió aquesta tarda, però jo he arribat ara, per tant, torno a demanar-vos disculpes. Demano disculpes també per la gent que ha intervingut abans que no he pogut sentir-la. Per tant, només m'agafaré al que hem comentat en les dues últimes intervencions i que, a cap i a la fi, en certa manera estem tots alineats. Vull dir, a primera banda, el que comentàvem amb el tema de la societat civil, a cap i a la fi, això és un procés coral. Aquí hem de creuar la línia de meta tots plegats, ajuntaments, societat civil, partits polítics i, a cap i a la fi, tothom, amb la ciutadania perquè, a cap i la, a tot això ha començat de baix cap dalt. Jo ara estic al Parlament eh, representant un partit i en aquest cas dins una coalició, que és Junts pel Sí, però com bé sap l'Aranxa, jo d'on vinc és del moviment de les consultes, és del moviment de l'Assemblea Nacional Catalana, amb l'organització de totes les mobilitzacions que han hagut aquestes darreres diades. I efectivament, doncs, també amb els ajuntaments tenen un paper primordial perquè els ajuntaments no només és l'estructura bàsica d'aquest país, no només de Catalunya, sinó dels països catalans, sinó que és el primer lloc on s'estan començant a fer els canvis. Aquí a Catalunya anem molt més avançats, però al País Valencià el canvi que ha passat darrerament, tot i que no és suficient, doncs va començar a gestar els municipis. Sense els municipis no haguéssim arribat on estem avui mateix, aquí al Principat, ni estiraríem com estem al País Valencià o a les illes. Sense els ajuntaments no estiraríem on estem. I quina situació ens trobem ara? Doncs estem en una situació que tots som potencialment imputables. Va? Doncs si ens imputen, doncs que ens imputin. Benvingut, un títol més. Ja, ja ho, ho marcarem i ja ho penjarem al capçal del llit com a recordatori de que el Tribunal Constitucional ens ha imputat. Que si ens han de venir a detenir, doncs que ens vinguin a detenir. Hi ha gent que se'n va d'inserso -se a Benidorm, doncs nosaltres anirem al Calameco. El que toqui, davant d'una causa justa, ho farem. I la nostra causa és justa, és justíssima. Tenim tot el dret a fer-ho perquè volem fer-ho, com qualsevol país eh, aquí ara mateix al món, però és que a més a més, i aquí eh, recullo una mica el, el comentari de l'última intervenció, és que no només tenim tot el dret a fer un país nou, sinó que ho volem fer millor del que tenim ara. Lògicament eh, tenim una situació, un model, un paradigma, fent servir el concepte que vulguem, que és perfectament millorable. És peremptori que el millorem, és peremptori que el canviem, és obligatori moralment i èticament que el canviem. Estem parlant de sobirania, lògicament, no doncs només sobirania política, de canviar una bandera per una altra, d'enviar un ambaixador a Madrid o una ambaixadora i que ells ens enviïn algú altre, que serà quan ens reconeixeran realment la independència des del govern de l'estat espanyol, sinó canviar de models. Això significa doncs, sobirania energètica, sobirania alimentària, qualsevol altre tipus de model que talli de soc arrel amb tot el tema que sigui desigualtats, injustícies socials o qualsevol cosa que afecti el benestar de la ciutadania. Si no fem això, el viatge no haurà begut de tot la pena. I tenim tot el dret a fer-lo? Sí, ho volem fer, i tant. Cap on anem? Doncs ara tenim l'oportunitat de dissenyar-lo entre tots i totes. I, per exemple, doncs ara començaran tots els debats del procés constituent. Per això és molt important que tota la ciutadania s'impliqui, participi, que no ens passi, com amb la Constitució espanyola, en el qual quatre doncs, homes, o cinc, o dotze, perquè tots és eren, eh? tots homes, amb un puro, amb un, allí amb una copa de brandi, eh, us imagineu, segurament amb la Vanguardia sota el braç, si fossin d'aquí serien del diari de Tarragona, i amb l'exèrcit al costat decidint què, s'acceptava i què no s'acceptava. Lògicament aquesta democràcia és de fireta. Me sembla que cap dels que estem aquí a la taula ni els que esteu aquí de públic voleu aquest tipus de model. Si hem de fer un model constitucional, un model polític, l'hem de fer conjuntament amb, amb tota la ciutadania, perquè no només la ciutadania ha de ser la beneficiària d'aquest marc jurídic, sinó que ha de ser la creadora. Aquí, en aquesta sala i sortint al carrer, tothom ha de ser pare i mare d'aquesta Constitució, d'aquest nou marc polític, perquè, si no, estarem sempre en una batalla permanent. I hem de, en la mesura del possible, solventar el màxim de reptes possibles en aquest moment. Ja cobrim el meló de fer un estat nou, fem el millor possible. Fem un model que sigui paradigmàtic de com s'han de fer les coses de bé, com s'han de fer les coses de justes, com s'han de fer les coses equitativament, en aquest segle XXI. Tenim l'oportunitat de fer un model que sigui exportable a tot arreu. Sabeu, no cal que us ho expliqui, doncs un model de, de les revolucions que hi ha hagut el 19, de les revolucions que hi ha hagut el 20, que es van intentar exportar amb més sort o menys fortuna a arreu del, del, del planeta. Doncs ara tenim l'opció d'oferir al món la revolució democràtica catalana. Espero que tot això serveixi de model per esperonar altres països del, del món a seguir aquest exemple. I però això depèn, al cap i la fi, només de naltres. Si som capaços de fer-ho, ho farem molt bé i servirà perquè no només tinguem la llibertat que, que volem, sinó que aquesta llibertat sigui compartida amb la resta de països del món. Moltes gràcies.